començava i no començava la tardor i que va ocórrer en aquell poble, un poble de muntanya, a l'interior de l'Alcant. Sempre, sempre ho feia caure la nit. Ningú sabia com era, ningú li havia vist, però tots van parlar d'aquell misteriós ésser. Un dia, una jove va arribar al poble, corrent. Afirmava que havia sentit a la Quarantamaura. Li sentí a la Quarantamaura. Amagueu-vos. La gent espantada es va amagar a casa seva. La jove, però com era molt valenta i no tenia por de res, es va proposar descobrir d'una vegada per totes com era aquella fera de la qual tothom parlava. La jove, un dia que caminava pels canals del pantà, va escoltar un estrany soroll. Xxxt, xxxt. Va pensar que era la Quarantamaura, però no va veure res. Pocs dies després, es va acostar fins allà una dona que portava a pasturar les seues ovelles. I mentre estava asseguda a prop de la riba, va sentir un terrible crit. Va pensar que era la Quarantamaura, va fugir sense ni tan sol recollir les ovelles. No va passar molt temps quan un home que passejava pel pantà va sentir un estrany crit i va pensar que era la Quarantamaura. Com era un home molt ancià i no podia correr per fugir d'allà, va pensar: me amagaré darrere d'aquest arbre. Però no va veure res. Només una sombra que corria d'un costat a l'altre fent molt soroll. Ruau! Ruau! Tots estaven convençuts que aquella estranya ombra i aquells misteriosos sorolls els havia provocat la Quarantamaura. Van anar passant els dies i les nits. Una d'aquestes fredes i fosques nits, quan no se sent res, quan gossos, gats i gent buscant el refugi de les cases. La jove valenta va decidir sortir de la seva casa per anar a la recerca de la fera i veure-la amb els seus propis ulls. Estava tot fosc. Una veu terrible i profunda va cridar en la foscor: «Soc la Quarantamaura! Soc la Quarantamaura!» «Zeus, per aquí us vull!», va cridar la jove, i corrent i cridant va posar sobre avís a la gent del poble, que van tancar les portes amb pany i clau, morts de por. Al matí següent, poc a poc, els veïns van començar a treure el nas amb preocupació. Parlaven entre ells, deien que l'havien sentit. Uns afirmaven que semblava un gat negre i que la seva sola vista xelava la sang. Altres deien que tenia forma de caragol, altres que era com un dimoni pelut. I hi havia qui assegurava que era un ésser meitat humà, meitat gallina. I encara que la pena era que ningú havia pogut veure-la, tots estaven aterrits. Tots se preguntaven quin aspecte tenia.